Partit referent a la jornada 19 del grup 4 de tercera catalana davant el Molinos Unión Deportiva B, que vam disputar el diumenge dia 6. Partit que disputem a la capital del Maresme, amb l'horari habitual, també com nosaltres com a locals, en un camp on el terreny de joc ens dona la sensació d'unes mines reduïdes. Destacant que som conscients que el camp municipal Bernat Coi és famós per compartir aquesta característica. L'àrbit, a l'eix del Pozo Morello, dona inici al clàssic xiulet a un partit amb la mateixa sensació que la climatologia que ens va acompanyar durant els 90 minuts. Un cel gris, fred i amb la sensació que volia ploure però no acabava en res. Calcat el que estava passant a la gespa. Dos equips que semblaven obligats a jugar. Un partit orfe d'intensitat, d'idees, d'ocasions clares, gestos de jugadors sense pressa a l'hora de sacar la banda en la primera part o prendre's més temps del necessari per sacar la porteria. A destacar la primera part a l'inici la lesió del jugador amb el dorsal número 7 de l'equip local, on va patir una lesió al genoll, que crec que per la sensació que vam tindre tots els que estàvem allà com a testimonis, va ser una lesió bastant greu, on des de part del Cinema United li enviem ànims i força perquè sigui el mínim. I seguit el partit, totes aquestes circumstàncies van encomanar els aranyencs a portar un ritme lent i molt poc atractiu per poder crear situacions de transició i així generar perill a l'àrea rival en forma de contres, ja que la circulació de pilota brillava per la seva absència per part dels dos equips. No superaven línies, la majoria dels desplaçaments a llarga distància de pilota, si no es realitzaven en diagonal, acabaven en poder del rival, degut a les mides del terreny de joc. Destacar els primers 45 minuts, per part dels locals, l'ocasió més clara, una conducció de pilota per banda dreta que finalitza amb un xut alt, creuat, que Arnau Fortes, el nostre porter, desvia a córner. Per part del Cinera, un parell d'ocasions a parir, protagonitzades per el nou, Balsi, que no acaben de trobar èxit. A la segona part, nosaltres ja fem un canvi d'home per home entre Olet i Surmallol a la posició de lateral dret. Van passant els minuts, más de lo mismo, segueixen passant els minuts i es van realitzant els canvis, Sud Àlex entre Uri Soler, Sud Navarro entre Crispín, Feliu Gorgo, i el míster comença a reestructurar l'equip donant un pas endavant, ja que l'empat no era el nostre objectiu. Crec que tenim la jugada del partit, però el gol no arriba fins al 89, quan l'Aleix saca una falta per banda esquerra, que l'acaba rematant Oriol Soler de cap. Siguent el jugador més baixet de l'equip, un gol atípic per un partit atípic. 3 punts i sabem que ho podem fer millor.